Bona setmana a tots i a totes. Volem aprofitar el bon dia d'avui per parlar del Consell Escolar. Estem en un moment clau pel nostre Consell Escolar, ja que estem en ple procés de renovació del Consell. Concretament, ara necessitem que dues representants de famílies de l'escola, pares o mares de l'escola, puguin entrar a formar part d'aquest equip tan important. Què vol dir estar al Consell Escolar? Estar al Consell Escolar significa fer entre 3 i 5 reunions màxim a l'any, normalment els dilluns, cap a les 6 i mitja, 7 de la tarda, i és un espai que ens permet discutir i sobretot prendre algunes decisions rellevants, a més de conèixer l'economia de l'escola, a on van a parar els diners que les famílies aporten i els diners que la Generalitat ens dona per poder-nos gestionar, i sobretot és una oportunitat magnífica per conèixer l'escola més a fons. Qui hi ha al Consell Escolar? Hi ha representants d'alumnes, representants de mestres i professors, representants del PAS, dels no docents de l'escola, titularitat, direcció i un paper clau, evidentment, sou les famílies. En aquests moments esteu representats per 3 persones. Una d'aquestes persones, una de les mares de l'escola, continua dintre del Consell, però n'hi ha 2 que s'han de renovar. Per tant, estem buscant pares, mares, que vulgueu formar part del Consell Escolar. Si teniu interès, només cal que m'envieu un mail directament al mail de direcció i a partir d'aquí en parlarem. Sempre acaben sortint famílies que en tenen ganes, però sobretot no us talleu perquè paga molt la pena. A tall d'exemple, què fem al Consell Escolar? El Consell Escolar, per exemple, és on vam acabar de decidir que no volíem que els alumnes utilitzessin el mòbil a l'escola en l'etapa obligatòria. Sense anar més lluny, a la darrera reunió, fa 2 setmanes, vam decidir que tampoc permetríem que els alumnes utilitzessin a l'hora del menjador. I seguim amb l'exemple del mòbil, que sabeu que és un tema amb el qual estem insistint molt des del principi de curs. La nostra AFA, l'Associació de Famílies de l'Escola, dimecres vinent farà l'Assemblea General. A l'Assemblea General, un dels temes que voldrem tractar també tindrà a veure amb intentar donar el primer smartphone, el primer mòbil intel·ligent, com més tard millor als vostres fills i filles. Evidentment, si teniu fills i filles que ja el tenen, en tot cas haurem de gestionar com l'utilitzen, però els que teniu fills i filles més petits, creiem que com a escola podem fer força. Sabeu que s'està parlant molt a les xarxes, s'està parlant molt a nivell de televisió, a nivell de ràdio, famílies que es reuneixen i s'ajunten. Us ho dic perquè és important també que participeu d'aquesta trobada, que serà el dimecres vinent a les 9 del vespre, de l'Associació de Famílies de l'Escola, és l'Assemblea General, i val molt la pena ser-hi. On vull anar a parar amb això? Quan fem aquesta trobada parlarem sobre el tema del mòbil, però on acabarem de determinar, on acabarem de decidir, on acabarem d'acompanyar serà el Consell Escolar. Tot el rotllo per dir-vos que participar vol dir implicar-se, participar vol dir dedicar-hi un temps, i com a mares i pares de l'escola segur que els que hi sigueu us emportareu una bona experiència i una bona font de coneixements i d'aportacions que us faran i que vosaltres podreu fer en nom de la resta de famílies. Per tant, gràcies per endavant, per participar i un cop més, molt bona setmana per tots i per totes.